La síndrome de la canal carpiana és la compressió del nervi medià en el seu interior. La canal carpiana és un espai anatòmic per on passen el nervi medià i els tendons flexors i està format pels ossos del carp i el lligament transvers del carp del canell. És la compressió nerviosa més freqüent. La prevalença a la població general es troba entre l'1 i el 7%. Afecta sobretot a les dones, un 5% dones, un 2% homes. L'edat de presentació es troba entre els 40 i 60 anys. Pot afectar a les dues mans, però la mà que s'afecta primer i la més afectada és la mà dominant. Hi ha moltes causes que poden produir un conflicte d'espai. Una d'elles pot ser l'inflamació dels tendons flexors per moviments repetitius del canell i de la mà. Una altra causa pot ser el conflicte d'espai, la reducció d'espai després d'una fractura de canell. I també es pot presentar en el curs de malalties com l'artritis reumatoide o la diabetes. Els pacients que comencen a tindre símptomes de la canal carpiana tenen formigueig a la mà durant la nit i això els desperta. A vegades és al dematí quan experimenten que tenen la mà dormida i que tenen que moure-la per tornar a tindre la normalitat d'aquesta mà. Això es produeix en una fase inicial del problema. En una fase més avançada, els pacients tenen pèrdua de sensibilitat en aquests tres primers dits, que és el territori del nervi medià, que és el que passa sota la canal carpiana, i també presenten atròfia de la musculatura de la mà i pèrdua de força. Alguns d'ells expliquen que els hi cauen les coses de la mà. Els tres pilars del diagnòstic són, primer, la història que explica el pacient. L'altre aspecte molt important és l'exploració física. Normalment són pacients que, si es percuteix sobre el nervi medià a nivell del canell, tenen una sensació de corrent. Això és el que se'n diu el signe de Tinel. I també, si es col·loquen els canells en una posició de màxima flexió durant 20 segons, això fa que experimentin adormiment a la punta dels dits. L'altra prova que sempre fem per diagnosticar un túnel carpià és una electromiografia, que és una prova electrodiagnòstica que ens permet assegurar que la lesió del nervi medià es troba de forma localitzada a sota el lligament anular del carp. En una fase inicial, quan només els dits estan adormint, es pot provar de posar durant la nit una fèrula que manté el canell amb extensió. Això fa que el canal quedi més ample. Si la sintomatologia no millora amb una fèrula nocturna o ja estan en una fase en què tenen anestèsia dels dits o atròfia de la musculatura, llavors l'únic tractament que funciona és el quirúrgic. Això es fa mitjançant una incisió cutània de 3 centímetres amb una cirurgia ambulatòria i obrint la canal carpiana de manera que la cicatrització d'aquest lligament una vegada cura ho fa uns mil·límetres més ample que en la situació anterior al problema. Pues mira, després de la cirurgia d'un canal carpià, els malalts surten amb un embenat compressiu que els immobilitza parcialment el que és el canell. Però els dits els deixa moure, de fet els aconsellem i han de moure els dits perquè no se'ls infli l'extremitat. Llavors se'ls deixa dutxar, però sempre amb la idea de posar-se un plàstic a l'embenat perquè no es mulli. Als 7-10 dies de la cirurgia van a consultes externes, se'ls treu l'embenat, se'ls valora la ferida i se'ls treu els punts. El més important és mantenir sempre el canell en posició neutra, és a dir, evitar màximes flexions o extensions del canell. A l'hora d'escriure a l'ordinador, per exemple, que és una postura molt típica, no? L'ús de coixinets ens pot ajudar a mantenir la posició neutra del canell. L'ús de fèrules, sabem i està demostrat que ajuda moltíssim a evitar tot això. O persones que fan esports de raqueta, pàdel, etc. Tenir un mànec prou ampli, prou gruixut, com perquè la mà estigui ben adaptada. I coses que podem fer per evitar això serien estiraments de la musculatura flexora i extensora del canell, ens pot ajudar, i també massatges amb pilotes, per exemple, perquè la idea és ampliar sempre aquesta zona, en comptes de tancar-la, ampliar-la. I aquests serien els consells bàsics.